Amb l'entrada del Diable de Sant Roc a la plaça Nova ha començat el dia gran d'una de les festes populars més tradicionals de Barcelona. La festivitat de Sant Roc ha aplegat a barcelonins i foranis que han pogut seguir la ja clàssica col·locació de la bandera al balcó i l'ofrena floral a Sant Roc, el patró de la ciutat. El Ball de Gegants ha comptat amb les figures més rellevants de la ciutat en una celebració que ja compta amb més de 4 segles d'història, la més antiga que segueix viva actualment. Nosaltres, diguéssim, mantenim elements festius, alguns d'ells de molts de més de 200 anys, com per exemple tot el tema de la tradició de la bandera, del seguici, els gegants tenen 107 anys, el porró llarg que el traiem cada matí de Sant Roc, la cucanya és del 1884. De fet, la cucanya ha estat al llarg dels anys un dels grans atractius de la festa i tot un repte per als més joves. Des de l'any 1589 i durant els seus 424 anys d'història, aquesta festa s'ha caracteritzat per mantenir l'esperit familiar i ser un bon reclam per als més petits. Sí, jo venia aquí quan era ja petita, vaig venir a viure amb 11 anys i ja venia de petita aquí amb els meus pares a veure-la. I ara, però, com que estem aquí, doncs segueixo venint quan estic aquí, clar. Miri, m'agrada molt perquè treballen tot el que és cultura tradicional i popular, més que agafar grans conjunts o grups, sinó que agafen el que és del poble pel poble. Tradicions com el porró llarg, que data de l'any 1830. Jo sé que el van carregar a principis del segle passat, una veïna d'aquí al barri, i el van carregar en el forn del vidre de Mataró. I qui pogués estirar el braç i veure'm, doncs com va més. I el va fer tan llarg com es va poder fer aquell temps. Encara més antics són els panellets, que segons resa la tradició eren l'àpat diari de Sant Roc, que va haver de quedar-se fora muralles per la pesta. L'únic que se'n va compadir va ser el gos del forner. I cada dia des de la ciutat, des de dintre la muralla, sortia un gos amb un panet a la boca per Sant Roc. I aquests panets se suposa que reprodueixen aquesta història. Durant tot aquest cap de setmana, la plaça Nova seguirà acollint activitats, entre les que destaquen la nit de rumba dissabte i el correfoc de diumenge.